La Universitat de València et proporciona una identitat digital, en forma d'usuari i contrasenya. Amb aquestes credencials podràs usar els serveis vinculats a les tecnologies de la informació i les comunicacions que la universitat posa a la teua disposició. El correu electrònic de la UB et permet gestionar els teus missatges, una agenda de contactes, buscar en el directori de la UB, definir filtres per als teus missatges o també usar el teu calendari i gestionar les teues tasques. El servei de consigna et possibilita l'enviament de fitxers fins a 20 GB, fins i tot a persones alienes a l'entorn de la universitat. Com a suport a la clàssica docència presencial, l'aula virtual t'ofereix espais de grup online, convertint-se en la via de contacte més quotidiana i habitual amb el professorat assignat a la teua docència. La Universitat de València també t'ofereix un ampli catàleg de programari. Per això, només hauràs de sol·licitar una llicència d'ús entre l'extensa oferta. També disposes d'un espai d'emmagatzematge virtual, al qual podràs accedir tant per web com muntant-ho com a unitat de disc en xarxa, perquè pugues depositar arxius i accedir a ells des de qualsevol equip per administrar-los. Si necessites obtindre informació personalitzada relacionada amb el teu expedient acadèmic, qualificacions, horaris, matrícula i un altre tipus d'informació administrativa, pots utilitzar la secretaria virtual. Molts dels tràmits administratius amb la UB es fan per via electrònica a través de la seua seu electrònica, Entreu. Si desitges disposar d'un espai de publicació personal en un entorn assistit i senzill, la UB et proporciona el seu servei de blogs. Podràs editar continguts seleccionant una plantilla i publicar-los en xarxa. La Universitat de València disposa de multitud d'aules informàtiques, equipades i de lliure accés, per a l'ús de l'alumnat i altres destinades a usos i finalitats docents. Si uses habitualment el mòbil, pots descarregar-te l'app per a mòbils de la Universitat de València, disponible per a diverses plataformes. Podràs entrar en el teu compte universitari i accediràs a una sèrie de continguts relacionats amb la institució. La UB forma part d'un projecte a nivell global entre universitats de tot el món, denominat EduroAM. D'aquesta forma disposaràs de connectivitat sense fil, Wi-Fi, sense necessitat de conèixer més que les teues credencials UB. EMAmedia és el servidor institucional de vídeos i multimèdia amb el qual podràs publicar i compartir tant vídeos com material multimèdia amb tota la comunitat universitària. Amb la finalitat d'establir connexions segures i acotar l'ús de determinats recursos, la Universitat de València et permet l'ús de la seva xarxa privada virtual, VPN, mitjançant la qual podràs accedir a la informació publicada de forma exclusiva per als seus usuaris i usuàries, bases de dades, documents interns, etc., a través de qualsevol accés públic. És molt probable que se't presenten dubtes o consultes relacionades amb diversos aspectes de l'ús de les tecnologies en el teu pas per la universitat. Per això, disposes del SIA, suport informàtic a l'alumnat. Amb la finalitat de millorar les relacions entre les persones i la UB, així com el funcionament de la pròpia institució, es disposa d'una bústia de suggeriments, queixes i felicitacions, sent una finestra única d'entrada per a comunicar-se amb qualsevol de les unitats. Tots aquests serveis i prestacions que la Universitat de València ofereix són gestionats pel Servei d'Informàtica, un servei modern i amb un valor estratègic dins de la universitat, que aporta el desenvolupament i suport tecnològic en qualsevol dels àmbits de funcionament d'aquesta. El Servei d'Informàtica t'acompanyarà al llarg del teu recorregut per la nostra universitat.